Els tècnics del Parc Natural del Delta de l'Ebre i també voluntaris observen les aus hivernals presents per tal de fer-ne un cens, tot per poder conèixer l'evolució de cadascuna de les espècies any rere any. És una eina que permet, diguéssim, avaluar diverses coses. La importància de cada lloc de hivernada i les localitats d'hivernada, i és, bueno, diguéssim, una foto que es fa cada any per a veure com, qual és l'estat de les zones húmides i també ens permet veure la tendència de les poblacions. El nombre d'aus que hivernen al Delta pot variar cada any i això pot dependre de molts factors, com podria ser la gestió de l'aigua al Delta de l'Ebre. Hi ha moltes coses que poden influir, des de diferents canvis que hi ha, els usos de l'aigua i com les poblacions, no és només per avaluar un lloc, sinó què passa en global. Sí que ens permet veure algunes coses, però, i clar, és important utilitzar-los, però no només és un any en concret, sinó veure com és la tendència. I hi ha tendències d'espècies que van pues una mica que és a pillor, podríem dir, i altres que, bueno, se troben millor. Els resultats del censor se coneixeran en les pròximes setmanes i se sabrà si el nombre d'aus continua augmentant. El Delta de l'Ebre és la principal zona humida de Catalunya i una de les més importants de la Mediterrània Occidental. Per això, moltes aus trien aquest espai per passar l'hivern.